bonita y Lolo. Si estime quasi sempre. Perquè al final hem guanyat, però el que més hem après de tot això és el treball unit que ens ha portat aquesta recompensa i no hem d'oblidar-la mai. Donar les gràcies també a la MICE per l'organització d'aquesta mostra i l'Ajuntament de Benifaió per la seva implicació en aquest projecte. I com no, mencionar especialment a l'equip que fa que el nostre centre tot això siga possible. L'equip Al·lucinem al Cole, composat per Wilfrid Pelló, Teresa Fuertes i Rosalina Benavent. Per últim, com no, donar les gràcies a Ana Llena, autora del llibre, que estimo quasi sempre, i als protagonistes, Rita i Lolo, que ens han demostrat que el màgic efecte dels pols oposats fa que les persones s'estimen. Un aplaudiment per a tots, moltíssimes gràcies per arribar. Els menudes parlen també. La vida està xula. M'ha agradat el regal. M'ha agradat tot. Gràcies per tot. Gràcies a les